Bona nit. Un home mort aquest cap de setmana en caure una bastida al carrer Ricomà, a Granollers. El treballador va quedar atrapat sota l'estructura i va ser traslladat dissabte a l'Hospital de Sant Pau, on ha acabat morint aquest diumenge al vespre. Les causes de l'accident encara s'estan investigant. Amb aquest titular comencem, però en tenim més. Des d'avui, els camions de més de 7 tones i mitja ja no poden circular per la Ronda Sud de Granollers ni per la carretera del Masnou. Els que vinguin de la C-17 pel Coll d'Alemanya i que vulguin anar al polígon de Palau Nord hi podran accedir pel carrer Roma, just abans del supermercat Bon Preu. Fa temps que aquest era un dels objectius, tant dels veïns de Tres Torres i Can Bassa, com de l'Ajuntament de Granollers. El Ball de Gitanes de la Garriga ha demostrat un any més que té un gran poder de convocatòria, i és que la plaça de Can Dac s'ha omplert de gom a gom per veure la colla de dansaires, que enguany ha batut el rècord amb 23 parelles. L'esport de les franqueses ha viscut la seva nit més gran. L'Hotel Ciutat de Granollers ha acollit aquest divendres la 26a edició de la Nit de l'Esport de les Franqueses, una vetllada on s'ha donat a conèixer la candidatura franquesina com a ciutat europea de l'esport, un anunci que ha estat la cirereta del pastís d'una nit de l'esport amb prop de 400 convidats. Avui és dilluns 27 de febrer, comença l'Info Vallès. Un treballador ha mort aquest cap de setmana en caure una bastida al carrer Ricomà, a Granollers. El treballador ha quedat atrapat sota l'estructura i ha estat traslladat aquest dissabte a l'Hospital de Sant Pau, on ha acabat morint diumenge al vespre. Les causes de l'accident encara s'estan investigant. Un home ha mort aquest cap de setmana en caure una bastida al carrer Ricomà, a Granollers. El treballador va quedar atrapat sota l'estructura i va ser traslladat dissabte a l'Hospital de Sant Pau, on ha acabat morint aquest diumenge al vespre. A la nostra arribada hem vist la bastida caiguda, amb 2 per 4 persones a dintre, a la zona d'influència de la bastida caiguda, amb 2 persones que han sortit pel seu propi peu, i 2 que hem evacuat amb una evacuació immediata. Hi havia 4 persones treballant en l'obra quan va caure l'estructura cap a 1:15 del migdia i va atrapar 2 homes a sota. L'altre treballador també va quedar ferit amb pronòstic menys greu i va ser atès a l'Hospital de Granollers, d'on ja ha estat donat d'alta. Les causes de l'accident encara s'estan investigant. El que hem fet és assegurar la zona, primer evacuar els ferits, assegurar la zona i fer un traspàs a les autoritats municipals i policia local, de cara a que l'empresa se n'encarregui d'acabar de fer una neteja de la via i de reparar els desperfectes que hi ha provocat a la resta de façanes. 6 dotacions dels bombers van participar en el rescat al número 150 del carrer Miquel Ricomà i van revisar les finques del costat per assegurar-se que no hi havia cap situació de perill. També es van desplaçar fins allà un helicòpter i 4 unitats terrestres del SEM. I des d'avui, els camions de més de 7 tones i mitja ja no poden circular per la Ronda Sud de Granollers ni per la carretera del Masnou. Els que vinguin de la C-17 pel Coll d'Alemanya i que vulguin anar al polígon de Palau Nord hi poden accedir pel carrer Roma, just abans del supermercat Bon Preu. Fa temps que aquest era un dels objectius tant dels veïns de Tres Torres i Can Bassa com de l'Ajuntament de Granollers. Encara queden d'altres mesures per pacificar el trànsit, com la d'instal·lar un radar de velocitat. Baixant del Coll d'Alemanya en direcció a Granollers, ja s'hi poden veure aquests cartells. Els camions de més de 7 tones i mitja s'han de desviar cap al polígon de Palau Nord, sense entrar a la Ronda Sud. El mateix passa a l'altre extrem de la Ronda, a la Serra de Llevant, i també a l'accés a la carretera del Masnou, per on tampoc hi poden circular els camions del tonatge. El Departament d'Interior ha fet avui efectiva la prohibició a petició de l'Ajuntament i dels veïns. Els veïns, i no només els veïns, per allà també travessen molts nois i noies que van a estudiar a l'institut o a les zones esportives, a la pista esportiva, tant de Can Bassa com al Palau Olímpic, no? Per tant, és també un espai de vivendes pels veïns, però també de molta gent de la ciutat, i segur que es notarà. És un pas més, per tant, és tot anar evolucionant cap a aquest objectiu final, que seria convertir-ho en una via urbana. Ara mateix no ho és una via interurbana i de titularitat autonòmica, però l'objectiu seria aquest, convertir-ho en un carrer de ciutat.
I és que l'objectiu passa per pacificar aquesta carretera que travessen molts veïns de la ciutat en el seu dia a dia. Properament encara hi haurà una nova mesura, la instal·lació d'un radar de velocitat. El proper pas també està establert i està acordat amb la Generalitat de Catalunya, és el control de velocitat i, per tant, que la velocitat es pugui controlar i l'única manera de controlar-ho efectivament és amb un radar, que s'instal·larà en els propers mesos. La prohibició d'avui s'afegeix a la dels camions de mercaderies perilloses, que també tenen prohibida la circulació per la ronda. Al costat dels cartells instal·lats pel departament, l'Ajuntament de Granollers també ha senyalitzat altres carrers adjacents per reforçar la informació. Aquesta tarda s'ha vist una mica de neu a Samalús. Les baixes temperatures han fet possible que s'hagi registrat aquesta precipitació en forma de neu en aquest petit poble tocat al Montseny. Quatre flocs de neu que ràpidament han enregistrat alguns veïns amb els seus mòbils. La previsió és que pugui nevar durant la nit en alguns punts de la comarca, sobretot els més elevats. I és que es manté activat el pla d'alerta Neucat davant de possibles enfarinades, com la que aquest matí s'ha viscut sobretot a la Serra de Collserola i al Vallès Occidental, a Terrassa i a Sabadell. Precisament unes 4.000 persones s'han manifestat aquest diumenge a Sabadell per protestar contra la construcció del quart cinturó. Malgrat que la manifestació s'ha fet al Vallès Occidental per la reactivació del tram entre Terrassa i Sabadell, una àmplia representació del Vallès Oriental també s'ha volgut mobilitzar. A primera hora del matí, una dotzena de tractors han sortit de les Franqueses per sumar-se a la protesta. La cooperativa agrària de Llerona ha estat el punt de trobada aquest diumenge al matí dels tractors que s'han sumat a la protesta contra el quart cinturó. Una dotzena de persones s'han mobilitzat amb els seus vehicles de feina per conduir per la carretera C-155 fins a Sabadell, a la manifestació convocada a les 12 del migdia. Critiquen que el quart cinturó partiria en dos als Vallesos, eliminant encara més connectors verds entre el Montseny i el Montnegre. Això sense comptar la pèrdua de sòl agrícola que complica l'existència de moltes explotacions. Home, la pèrdua del territori. Pues amb la pèrdua del territori, doncs, tal com està avui la legislació per el tema de bestiar i tenir granges, quan perds una massa que no, després has de plegar, no? O has de reduir, o, bueno, que no és viable, no? És contrari. A la mateixa, si volem tenir activitat agrícola, hem de tenir un territori net, no podem tenir un brut. És una infraestructura que potser no és del tot necessària o és innecessària, entenem nosaltres, i en aquests moments, doncs, aquí al Vallès, amb la mancança ja de pagesia que tenim i tot plegat, doncs, seria una estocada al sector, seria gairebé, doncs, la pena de mort, no?, del sector. Un cop a Sabadell, unes 4.000 persones, segons l'organització, s'han manifestat en contra d'aquesta infraestructura. Un projecte de ja fa 30 anys, que ara s'ha reactivat en el tram entre Terrassa i Sabadell, després d'un acord entre Esquerra i el PSC per donar el vistiplau als pressupostos. La campanya contra el quart cinturó critica que aquesta carretera, ara més que mai, va en contra de l'emergència climàtica. El quart cinturó no suposa reducció de gasos d'efecte hivernacle, no suposa lluitar contra l'emergència climàtica. A més, suposa destruir gran part de, o afectar directament gran part dels espais agrícola forestals que tenim al terç nord de la plana del Vallès. La qual cosa vol dir incidir negativament sobre la biodiversitat, incrementar la fragmentació d'aquests espais i, per tant, disminuir la seva viabilitat des d'un punt de vista funcional. La marxa també ha comptat amb manifestants del Vallès Oriental que s'han traslladat en tren fins a Sabadell. Caldes de Montbui ha aprovat 5 nous noms d'espais públics, dos d'ells amb nom de dona en el ple ordinari d'aquest dijous passat. El municipi vol visibilitzar dones i especialment dones que han estat importants per la història del poble. El ple també ha aprovat el conveni d'usos del Col·legi del Carme. El poble de Siles tindrà un espai públic a Caldes de Montbui. El ple de l'Ajuntament d'aquest dijous ha aprovat que l'espai situat a l'actual plaça Jacint Verdaguer del municipi passi a dir-se Villa de Siles, en homenatge a les desenes de persones d'aquesta població de la demarcació de Jaén que van deixar la seva terra per anar a viure i treballar a Caldes. El ple ha aprovat per unanimitat altres denominacions d'espais del municipi a proposta de la Comissió de Nomenclàtor, en la que hi intervenen tots els partits.
És així que l'espai que va del carrer Montserrat Roig fins l'avinguda Pi Margall es dirà Maria del Centre, en honor a l'actriu local Maria Serracanta, qui també té dedicat un dels premis del concurs de teatre Tàcam. L'espai situat entre el carrer Vigues i Josep Trueta també adoptarà un nom de dona i es dirà plaça de Simone Weil, advocada i política francesa supervivent de l'Holocaust. La regidora de Patrimoni, Carme Germà, ha subratllat que les incorporacions van en la línia de feminitzar els espais públics i, en especial, ha dit de treure les dones calderines de l'oblit. La regidora del PSC, Carla Millán, ha apuntat que així es visibilitzen moltes dones, ja siguin d'àmbit local o internacional, i que en el cas de Weil, que va ser una proposta del seu partit, també es visibilitza a Europa des del municipi. A banda, el barri situat a la zona antiga passarà a dir-se barri del centre històric i el parc que s'està construint al barri de la Bolera adoptarà el nom del barri i es dirà Parc de la Bolera. També es dedicarà un espai als Tres Tombs, però encara no està definit. El ple també ha servit per fer un pas més en el que ha de ser el futur equipament del Carme, el casc antic, i s'ha aprovat el seu pla d'usos, un pas administratiu que ha de permetre que els usos de l'espai no siguin només docents, sinó que també tingui usos culturals, esportius, recreatius i d'habitatge dotacional, tal i com es va decidir amb el procés participatiu i com es contempla a l'avantprojecte del futur equipament. El tràmit s'ha aprovat amb els vots a favor de tots els partits, excepte la CUP, que s'ha abstingut. Els joves de Vigues i Riells del FAI decideixen en gran mesura què es destina al pressupost de la regidoria de joventut. Aquests dies han estat les votacions finals. Una sortida a Port Aventura i una batucada amb xocolatada inclosa han estat algunes de les activitats més votades. Més de la meitat del pressupost de la regidoria de joventut de Vigues i Riells del FAI el gestionen els mateixos joves, uns 10.000 euros que depenen de la voluntat de les persones entre 12 i 29 anys. La finalitat és que no siguem nosaltres els que decidim quines activitats juvenils fem durant l'any, sinó que siguin ells. O sigui, que no siguem nosaltres els que guiem el camí, sinó ells ens indiquin el camí que hem de seguir. El funcionament es divideix en dues parts. La primera són els minipressupostos, on hi intervenen els més petits, entre 12 i 16 anys. Decideixen quatre activitats amb un pressupost màxim de 800 euros per cadascuna. Tots els alumnes de l'Institut Maria Belllloc han participat en la votació. Nosotros queremos proponer una fiesta en el pueblo para San Jordi, ya que hasta San Juan no hay otra, y entonces pues como es en el pueblo se hace más ameno y nos conocemos todos, pues yo pienso que sería una buena propuesta. Doncs ha guanyat una excursió a Port Aventura, segon lloc una esquiada, tercer lloc un torneig de futbol sala i quart lloc una festa de primavera. Són les quatre que es faran, la resta pues hauran de tornar a intentar l'any que ve. A la segona fase, la responsabilitat recau en els joves entre 17 i 29 anys. A ells els toca escollir quatre activitats més, aquest cop amb un pressupost de 1.200 euros per cadascuna. Les propostes més votades han estat una batucada amb xocolatada inclosa per una nit de festa major a Vigues i el retorn de les Olimpiades Rurals a Riells. Pel que fa a la inversió, l'Ajuntament destinarà 2.600 euros al projecte Carpes Cova, que pretén adaptar l'exterior de l'espai jove a la cova per fer-lo més útil durant tot l'any. La comarca escalfa motors ja de cara al 8 de març, Dia de la Dona Treballadora. Un exemple el trobem a la Roca del Vallès, on aquest divendres i dissabte s'han fet les primeres jornades feministes. És un dels simulacres que s'han creat aquest dissabte en el marc del taller d'autodefensa feminista que s'ha fet a la Roca. Uns simulacres que s'utilitzen per posar en pràctica habilitats d'autodefensa en cas d'una agressió física o verbal. Qui ensenya aquestes tàctiques a aquestes noies són membres del grup d'autodefensa feminista de Cardedeu que ha participat al taller. Entenem que hi ha com diferents tipus d'autodefensa, doncs, evidentment la física, però també la verbal, l'emocional i l'ideològica. Llavors en aquests tallers ho treballem una mica tot. Per construir aquesta manera de ser dones, on podem defensar-nos per nosaltres mateixes, on de construïm i reflexionem entorn a aquesta imposició que ens diuen, no? Que som vulnerables, que evidentment no és així, no és una construcció social, i ho treballem doncs, des d'aquesta part més de com donem resposta a les violències verbals, però també a les físiques, però també a les emocionals. No? Sí.
L'activitat ha estat una de les que s'han fet aquest divendres i dissabte a la Roca en el marc de les primeres jornades feministes del municipi. Una iniciativa de la Belluga, l'Esplai, la Xiruca i Arran la Roca, que entre d'altres ha inclòs també xerrades, una taula rodona i un monòleg feminista per escalfar motors de cara al 8 de març. Ahir vam començar amb el monòleg de l'Anna Polo i un trivial feminista i la veritat és que estem molt contentes, es va apropar gent del poble i sobretot moltes dones joves que mai havien tingut aquest espai de trobada i de generar col·lectivitat i estem molt contentes i avui seguim amb el taller d'autodefensa, una xerrada de crítica al feminisme liberal, després farem un dinar totes juntes i acabarem amb una taula rodona d'experiències feministes al Vallès Oriental. Una iniciativa que ha nascut, segons l'organització, amb ganes de repetir l'any vinent. El mural en homenatge a les Brigades Internacionals a la Garriga, pintat per l'artista Roc Black Block, ja és una realitat. Aquest dissabte s'ha fet la presentació oficial, que ha comptat també amb un tastet de cuina de guerra a càrrec del cuiner Xavi Sòria. La història que va unir les Brigades Internacionals amb la Garriga ha quedat plasmada en aquest mur de la pista número 1 al carrer Pere Ballús, una vinculació que va permetre contenir l'exèrcit feixista per tal d'afavorir l'evacuació de la població, marcant el curs de la història del municipi. El bombardeig no és un bombardeig innocent. Penseu que la Garriga tenia un aeròdrom important i, per tant, hagués pogut rebre un càstig molt abans, tan dur com el que va rebre el 29 de gener. I, en canvi, el va rebre perquè els espies franquistes van detectar que aquí es anava a formar una línia que els aturaria. I la Garriga, col·lectivament, va pagar aquest preu. Aquest mural és la part visible de la feina d'investigació duta a terme pels historiadors David Jassalí i David Íñiguez, que a través de l'artista Roc Black Block s'ha transformat en una obra visual per revisitar la memòria. L'acció dona el tret de sortida a un projecte que vol seguir el recorregut dels brigadistes, amb parets que expliquin la seva gesta i ha convertit la Garriga en el primer municipi d'aquesta iniciativa. A vegades em pregunten quin és el mural que més t'agrada i dic que és com els fills, que cada un te l'estimes per una cosa i la veritat és que aquest mural per mi és important perquè és el primer mural que faig en el projecte específic sobre brigades que esperem que es repliqui a molts llocs i per tant sempre el primer és com un mèrit i per tant per mi és un privilegi haver comptat amb que la Garriga m'obrís la porta, fes aquest vot de confiança i crec que el resultat, jo estic content del resultat per aquesta part emocional i implicació personal, però crec que el resultat ho justifica. Sempre fa il·lusió, jo de dir, és el primer municipi que té aquest mural, bé, el Roc Black Block, ja veieu que ha fet una obra extraordinària. Això és la culminació de tota una feina, eh? Ja portem molt temps treballant amb el tema de la memòria i d'aquesta mena de reconciliació, si és que es pot dir d'alguna manera. La presentació oficial del mural aquest dissabte forma part del programa de commemoració del bombardeig feixista a la Garriga, que aquest any està centrat a les Brigades Internacionals. Els actes s'estendran fins al 30 de març amb la propera activitat dissabte 11, en què es farà una visita guiada al refugi antiaeri de l'estació. La intel·ligència artificial i la robòtica han centrat la cloenda del febrer científic de les Franqueses del Vallès. Ha estat en una xerrada que ha servit per posar el punt final a un bon grapat d'activitats que s'han fet durant tot aquest mes, i és que els pros i els contres d'aquestes noves tecnologies generen molt de debat per les grans repercussions socials que generen. La intel·ligència artificial no és pas com la que veiem a les pel·lícules. Oliver Díaz i Pablo Jiménez, professionals del sector, han volgut mostrar a la societat la realitat d'aquestes tecnologies durant el vermut científic a les Franqueses del Vallès. Aquest darrer acte del febrer científic ha acollit a professionals que envolten la ciència, fent un recorregut dins el món de la intel·ligència artificial i la robòtica. Bueno, aquesta activitat ha sigut molt interessant perquè no només per la part tecnològica, sinó la part més humana. No? Al final parlem de tecnologia, però té una component, una vessant social, ètica, força interessant, i ha sigut, crec que tothom ha estat superintegrat i bueno, han fet moltes preguntes. Les intel·ligències artificials obren portes a grans avenços en tots els àmbits possibles, des d'aspectes laborals, socials i fins i tot bèl·lics. Tenen múltiples formes, des dels braços robòtics de la indústria fins als vehicles autònoms, en fi, tenen moltes formes diverses i entre elles una forma que pot facilitar la interacció amb les persones, doncs pot tenir unes certes característiques antropomorfes.
Després que durant tot el mes hagi hagut activitats dirigides a tots els públics amb biblioteques i espais oberts, aquest dissabte ha finalitzat el febrer científic amb un vermut dedicat a la ciència, a l'espai Camprat de les Franqueses. I avui acabem amb un vermut científic on es veurà l'ètica i el desenvolupament de la robòtica i es farà s'està fent un feedback entre els professionals i la gent que ha vingut a fer el vermut avui aquí a l'espai Camprat. Un febrer científic que ha tingut una bona acollida i rebuda per part dels joves durant totes les activitats realitzades. Obrim bloc cultural amb el Ball de Gitanes de la Garriga, que ha demostrat un any més que té un gran poder de convocatòria. I és que la plaça de Can Dac s'ha omplert de gom a gom per veure la colla de dansaires que enguany ha batut el rècord amb 26-23 parelles. Amb somriures d'orella a orella, els dansaires del Ball de Gitanes han arribat a la plaça de Can Dac, on els esperava l'escalf del públic. Al ball d'homenatge dels nuvis s'ha iniciat una diada que a primera hora augurava pluja, però que finalment ha estat acompanyada pel bon temps. Ha sigut brutal perquè l'any passat va ploure, vam ballar sota la pluja una part del Ball de Gitanes. Aquest any ha començat plovent i ja hem entrat en depressió absoluta de bon matí, però tenim un meteoròleg a la colla que ens ha dit que a l'hora del Ball de Gitanes sortiria el sol. No ens l'hem cregut. L'hem tingut encarxolat gairebé i no. Al final, mira, ha sortit el sol, s'ha aixugat al terra i hem pogut ballar superbé, ha anat superbé, la gent està contenta, la plaça torna a estar a rebentar. Com a novetat d'enguany, la indumentària del ball termal. Una vestimenta que s'ha adaptat a l'aparença dels diablots tradicionals i ha facilitat el canvi de vestuari. Sota l'atenta mirada dels gegants de la Garriga, els balladors i balladores s'han anat encadenant les danses fins a arribar a un dels punts àlgids de la jornada, el relleu dels nuvis. Així, la parella actual ha passat el ram als que s'encarregaran d'obrir la ballada l'any que ve. Un any molt especial, en què celebraran els 200 anys d'aquesta tradició al municipi. Jo quan s'han parat dic, us esteu equivocant, no? Perquè no mos esperàvem, la veritat. Pensàvem que era un amago que feien així a vegades i després de cop, no, sou vosaltres. No, sí, s'han quedat allà i hem dit, pues vinga, cap amunt. Al principi bé, i ara pensant ja l'any que ve que haurem de fer el ball d'homenatge i tot això. Fan els 200 anys del Ball de Gitanes, l'any que ve. Fa molt respecte, però serà molt bonic. Demà comencem a assajar. Sí. Per despedir la jornada, els dansaires han convidat el públic a plaça per ballar tots plegats al galop de sortida. Les gitanes van molt lligades al carnaval, una festa que a la comarca va tenir el seu punt àlgid el passat cap de setmana, però que alguns municipis encara han de celebrar. És el cas, per exemple, d'Aiguafreda, que farà la seva rua el proper cap de setmana. A Corró d'Amunt, en canvi, el Carnestoltes l'han fet aquest dissabte. Després de 2 anys de pandèmia on els actes no s'han pogut celebrar amb normalitat, menuts, joves i grans s'han reunit aquest dissabte al vespre per disfressar-se i gaudir del Carnaval de Corró d'Amunt. La participació de la gent al Carnestoltes ha reafirmat que és un poble molt col·laboratiu. La festa que fem, que organitzem perquè la gent vingui disfressada, doncs també per motivar-los una miqueta, doncs farem un petit concurs de disfresses en què entregarem uns quants obsequis als participants que hagin treballat més la disfressa o que siguin originals, és a dir, tenir en compte una miqueta les característiques de les seves disfresses. Els habitants de Corró d'Amunt llueixen les disfresses que han estat premiades segons l'originalitat i el treball de cadascuna. El concurs inclou 3 categories principals, diferenciades entre infants, joves i adults, on tots han tingut l'oportunitat de guanyar un obsequi. Hi ha gent disfressada de totes les edats, des de canalla molt jove fins a gent gran. Molt bé. La vetllada s'ha amenitzat amb el duet Esquits, que també hi havia estat present anys enrere. Les antigues escoles de Corró d'Amunt han aconseguit convertir-se en un espai d'animació on gent de totes les edats ha pogut ballar i gaudir d'un sopar popular. La música gospel ha envaït aquest dissabte al Teatre Auditori de Granollers. Ramon Escalé, un dels grans referents d'aquest gènere a Catalunya, ha tret el millor del cor jove dels Amics de la Unió en un concert que properament es podrà veure per Vallès Oriental Televisió. Música, sentiment i grans veus han posat dempeus al públic de l'auditori. Oh,
Així han sonat aquest dissabte les veus del Cor Jove dels Amics de la Unió en un concert en què el gospel ha estat el gran protagonista. Joyful ha portat dalt de l'escenari les sempre apreciades veus d'aquest cor granollerí, aquesta vegada dirigit com sempre per Marta Dosaigües, però també pel gran referent del gospel a Catalunya, Ramon Escalé. Un gran concert amb molts moments especials. En breu, Vallès Oriental Televisió emetrà aquest concert del Cor Jove dels Amics de la Unió, una nova producció que en aquesta ocasió ha tingut el gospel com a fil conductor. Música d'arrel que el Cor Jove ha interpretat amb tota la passió i la joia del títol, i és que el gospel i tot l'embolcall espiritual que el rodeja compta amb molts seguidors arreu, també a la comarca. Avui és dilluns i la informació esportiva ve ben farcida, que diem. Doncs sí, la veritat és que sí, eh? T'ensenyaria el paper perquè està ple de temes i és que, com deies, cap de setmana intens, començant pel divendres a les Franqueses, on va tenir lloc la 26a nit de l'esport de les Franqueses del Vallès. A més, una 26a nit de l'esport on l'alcalde, Francesc Colomer, va aprofitar per fer un anunci públic. I és que les Franqueses és candidata per ser ciutat europea de l'esport. Una gran notícia que, com dèiem, es va fer pública aquest divendres durant el transcurs d'aquesta vetllada, en la que es van premiar els millors esportistes del municipi. I els millors esportistes van ser el nedador artístic Pau Ribas i la nedadora Marta Vila. Això divendres a les Franqueses, dissabte al pavelló de la Torre Roja de Caldes de Montbui, derrota del Rec amb les Arcaldes amb el Gratge Plana Girona per 2-5 en una mala primera meitat dels d'Eduard Candami, que van veure com els gironins aconseguien un avantatge de 3 gols, un 0-3 que va ser massa pels calderins a la segona meitat. Una derrota que posa el punt i a part a la Lliga perquè aquesta propera setmana és la setmana de la Copa del Rei d'Hoquei Patins. Doncs de seguida en Miqui ens explica aquestes i d'altres informacions. Abans hem de conèixer la previsió del temps i com sempre ho fem començant amb una fotografia. Avui és aquesta de Conxita Armengol amb aquests núvols desafiant, Miqui. Sí, al final però poca cosa, eh? Poca cosa aquí. Pel que semblava, no? Al Vallès Occidental s'han llevat ben nevats, eh? A veure què passa amb nosaltres. Què passa amb nosaltres, eh? Demà haurem d'estar atents. Recordin que ens podeu enviar imatges com aquestes per fer aparèixer a l'Info Vallès, citant-nos a les xarxes socials de BOTV. Cada dia en triem una. Ara sí, el temps, i els deixem amb els esports. Hola, què tal? Després de la nevada de primeres hores de dilluns, encara hem d'estar pendents de la precipitació, tot i que arribarà, serà molt feble i amb una cota de neu que ja es mantindrà força més alta. Durant aquesta propera matinada i fins demà, primeres hores del matí, podríem trobar algunes febles precipitacions, especialment cap a la zona del prelitoral, però també a punts de litoral, però amb una cota de neu que ja serà més alta, entre els 200-400 metres puntualment a primeres hores del matí. Potser baixa una miqueta més, però seran precipitacions pràcticament anecdòtiques. Això sí, l'estat de la mar continuarà molt complicat a tota la façana litoral, especialment cap al sector del delta del Llobregat, amb onades aquí que podrien superar els 2,5 metres d'alçada tant al matí com també durant la tarda. Dèiem que al matí anava marxant la precipitació, però a la tarda pot tornar a haver-hi algun ruixat cap a la zona del litoral central, tot plegat amb una temperatura que demà serà més alta. És tot de moment, ho deixem aquí. Al final vam decidir presentar-nos, i són diferents fases. Hem passat la primera i ja som candidats. Per tant, les Franqueses és candidat a ser ciutat europea de l'esport. I els dies 7, 8...
Aquest és el moment en què l'alcalde de les Franqueses, Francesc Colomer, anunciava públicament la candidatura del municipi de les Franqueses del Vallès com a ciutat europea de l'esport. Així ho va fer públic l'alcalde durant aquesta 26a nit de l'esport de les Franqueses que va tenir lloc aquest divendres a l'hotel Ciutat de Granollers amb més de 400 comensals i amb premis per a prop de 100 nominats. Pau Ribas, del Club Natació Artístic Les Franqueses, i Marta Vila, del GIEC Gironí, han estat escollits millor esportista amateur de l'any a Les Franqueses del Vallès en la 26a nit de l'esport que va tenir lloc aquest divendres a l'hotel Ciutat de Granollers. Prop de 400 convidats van viure en directe una vetllada que va comptar amb la presència de luxe de l'exjugador del Fraikin Balomano Granollers, avui al Barça, Pol Valera, així com amb la conducció de l'acte de la periodista de les Franqueses de Barça TV, Carla García. Un acte que va premiar la trajectòria esportiva de Pau Ribas, que fa pocs mesos anunciava la seva retirada, així com el rendiment de Marta Vila, tant al Campionat d'Espanya com al Campionat d'Europa, on va acabar a la quarta posició de la general. Un cas, a més, el de Marta Vila, diferent a la resta. Vaig deixar anar en el 92, després de l'Olimpiada, i en el confinament vaig començar a tornar a fer esport, vull dir, portava molt temps parada. Una amiga, la Minerva Pujol, amb la que és companya meva d'equip, que és de Santa Eulàlia, em va animar que entrenés amb ella, llavors vaig decidir que com que a l'hivern no aniria a caminar, doncs que anar a la piscina estaria guai. Em va animar perquè competís, no volia competir, vaig començar aigües obertes a la Copa Marnatón. La veritat que molt content, perquè al final és el reconeixement de tota la meva etapa esportiva, envoltat de la gent que sempre m'ha recolzat i em recolza, i bueno, molt, molt feliç, no podia acabar de millor manera. Estic molt content de compartir moments amb la gent que m'estima i rebre pues, tot aquest recolzament amb l'esport en general, i que cada vegada som més la gent que també trenquem barreres. No? A la resta de categories en joc, els premis van anar a mans de Dani Vilaseca, del Fit Dance Company Club Tenis Els Gorgs, i Martina Lupiáñez, del Curling Les Franqueses, en categoria promoció, i per Albert Muntanya, de la Unió Ciclista Les Franqueses, i Marta Domingo, del patinatge artístic, en formació. El premi a millor entrenador de l'any va ser per Antonio Rama, entrenador del Fraikin Balomano Granollers, que en aquells moments tornava del partit de l'equip a Pamplona i va atendre la videotrucada de l'organització. Tornada del partit que han jugat aquesta nit a Pamplona i estem just, ens ha enganxat a la parada tècnica que han de fer els busos i ens enganxa a Saragossa. Així que ja esteu de tornada. I clar, no t'escaparàs perquè et farem algunes preguntes des d'aquí. També va rebre premi com a millor equip de la temporada l'equip de tir amb arc tradicional del Club de Tir amb Arc Les Franqueses en categoria masculina i l'infantil femení de la secció d'handbol del Patronat Municipal d'Esports i l'Associació Esportiva Handbol Les Franqueses en categoria femenina. A banda, també es van reconèixer el 50è aniversari del Club de Futbol Bellavista Milan, el 30è del torneig que organitza l'Associació Esportiva La Perestroika o els 25 del Club Ciclista Corró d'Amunt i el Club de Tir amb Arc. També es va reconèixer la tasca del Club de Bàsquet i el Club Galatea Mocachi i es van entregar premis al reconeixement per mèrits personals a José Antonio Gutiérrez, José Luis Íñiguez, Jaume Marquès, Bernabé Martínez, Genaro Solís i Jordi Viñas. Felicitats a tots, no només als premiats, sinó a tota la gent de l'esport de les Franqueses del Vallès, perquè sens dubte van tornar a demostrar la força d'aquest municipi pel que fa als esports. Deixem ja la nit de l'esport de les Franqueses, parlem ara d'hoquei patins i parlem de la dolorosa derrota d'aquest cap de setmana, de dissabte concretament, del Rec amb les Arcaldes a casa amb el Granja Plana Girona. Mal partit, pitjor resultat per un Rec amb les Arcaldes que es va veure sorprès per l'efectivitat ofensiva del Granja Plana Girona, que aquest dissabte a la nit es va imposar els calderins a la Torre Roja per 2-5. Els de Candami no van sortir bé a la primera meitat i després del gol inicial de Borja Ramon, dos gols en un minut del mateix Ramon i de Marc Vázquez van posar un 0-3 al marcador que va marcar la resta del partit. Un resultat amb el que es va arribar al descans i que deixava la segona meitat molt coll amunt pels calderins. El resum seria que hem jugat més amb el cor que amb el cap. Vale? Hem començat, jo penso que no prou ficats, hem tingut oportunitat per avançar-nos, no ho hem fet, se'ns ha posat el Girona per davant i a partir d'aquí crec que hi ha un parell de minuts bojos que passem del
amb errades nostres passem al 0-3, no? I sincerament ens hi fem fàcil, un bon equip defensiu. Llavors jugar la segona part, torno a repetir, més amb el cor que amb el cap, ho hem apretat, hem disparat, hem arribat, després la pilota va al pal, un altre cop la pilota parada, torna a fallar. I la primera que ells han tingut al Girona, te la claven, i és aquella sensació, no?, d'estar picant pedra per res, no? Sabíem una mica el que ens trobaríem, la veritat és que no, el Girona ens ha sorprès, sabíem que era un equip molt fort a darrere i que creiem que passava per posar-nos per davant el marcador. No ha sigut així, a sobre ens hem trobat amb un 0-3 amb cosa de 3-4 minuts i a partir d'aquí hem anat molt a remolc, tot i que la segona part ho hem intentat, hem potser apretat una mica el marcador, però al final, amb dues ocasions molt bones seves, doncs han aconseguit la renda necessària. Borja Ramón completaria el hat-trick només començar el segon temps i tot i els gols d'Álvaro Jiménez i Marc González, el rec amb les alcaldes no va poder competir per la victòria o l'empat en aquesta segona meitat. La sentència de Carles Sánchez només va servir per certificar una dolorosa derrota a casa d'un conjunt calderí que s'entra ara a la Copa del Rei. Bueno, ara hi ha una aturada a l'Hockey Lliga, ara la setmana que ve anem a la Copa del Rei ja a Calafell contra el Liceo i la següent serà Lliga Europea contra el Cotras. Bueno, no ens agrada com marxem de l'Hockey Lliga o com parem de l'Hockey Lliga aquests 15 dies, però bé, els objectius canvien, canvien les competicions, ara no podem fer res més, és valorar una mica el que no ha sortit bé i a partir d'aquí, doncs, pa'lante. Una derrota de les que fan mal, i més just abans de l'aturada per la Copa i la competició europea. Un 2-5 que dona una mica d'aire als gironins en el pou de la taula de la Parlem Hockey Lliga. Una derrota d'aquestes que fan mal, i més just abans d'aquesta aturada per la Copa del Rei, que el rec amb les alcaldes també juga. Una derrota, però, que no canvia massa coses a la classificació. Aquí ho tenim, amb el Barça com a líder indiscutible, encara invicta aquesta temporada a la Parlem Hockey Lliga, amb aquesta 58 punts, 19 victòries i només un empat. Parlem Calafell, que va molt per darrere amb 45 punts, 14 victòries, 3 empats i 3 derrotes. Deportivo Liceu tanca el podi d'aquesta Parlem Hockey Lliga amb 44 punts a un del Calafell. El rec amb les alcaldes es manté en aquesta mitja taula, en aquesta vuitena posició, 28 punts, 8 victòries, 4 empats i 8 derrotes. I ja tancant la classificació i en zona de descens, el Solideo Sant Cugat amb 11 punts i el Vilafranca, capital del Vi, amb només 2 puntets, encara sense guanyar, encara sense conèixer la victòria aquesta temporada a la Parlem Hockey Lliga. Això pel que fa a la categoria masculina, pel que fa a la categoria femenina, la Hockey Lliga Iberdrola, l'Horcla Bigues i Riells no va poder passar de l'empat a casa amb el Mataró, un resultat però que s'ha de valorar positivament. Empat a casa de l'Horcla Bigues i Riells, que va aconseguir acabar el partit contra Mataró amb un 3-3 en el marcador. Tot i l'empat final, el resultat no va deixar bon gust de boca a les de Vigues. Bueno, pues un poco, al final un poco igualado. Sí que hemos, yo creo que hemos tenido más oportunidades de marcar gol, la bola no entraba. Y yo creo que no nos hemos rendido, hasta faltando 2 segundos que hemos marcado. Pero bueno, ha sido un partido bastante reñido por momentos. Bueno, yo creo, honestamente, yo creo que el Mataró tuvo la suerte del juego. Se pone el 0-1, bueno, con error tonto nuestro, ¿vale? Creo que nosotros, creo que llegan al 0-1 sin hacer nada. Bueno, creo que nosotros hemos seguido insistiendo, atacando. Hemos tenido oportunidades claras, no han entrado. Bueno. Les vallesanes van haver de remuntar un 0-2 en contra i les matalonines no els van posar la feina gens fàcil. Creo que al contrario de los últimos partidos nosotros nunca caímos, hemos estado siempre creo que mentalmente dentro y de ahí creo que viene el 2-2 que creo que aún siendo injusto pone un poco más de justicia, ¿no? Bueno. Un partit molt incert fins al final, on els equips van lluitar per intentar endur-se tots els punts, cosa que no va ser possible per cap dels dos. Al final del partit semblava que Mataró ho tenia tot guanyat, però als últims segons, la jugadora Marta Borràs feia el 3-3 final. Vull dir, igual que fuimos capaces de estar dentro del partido en el 0-2, fuimos capaces de a 2 segundos del final
por lo menos empatarlo. L'equip de Bigas ara intenta desfer-se de tota la tensió viscuda i encara el pròxim partit, amb ànims de poder, ara sí, endur-se la victòria. Bueno, ahora es borrón y cuenta nueva. Será preparar al Picat, que es una pista complicada, un horario complicado también, pero bueno, iremos con las mismas ganas y con la misma intensidad que venimos entrenando y vamos a ir a buscar los tres puntos. L'Orcla Bigas ara té 6 punts de marge sobre el descens i espera poder tenir més sort en les pròximes jornades. Un puntet que deixa les coses si fa o no fa iguals a la taula d'aquesta Hockey Lliga Iberdrola, amb el general i Palau de Plegamans com el líder encara sense conèixer la derrota aquesta temporada, amb aquests 53 punts, 17 victòries, 2 empats, per darrere seu, encara una distància prudencial, el Vilassant amb 48 punts, 15 victòries, 3 empats, 1 derrota, i tancant el podi, el Telecable de Gijón amb aquests 42 punts, 13 victòries, 3 empats i 3 derrotes. L'Orcla Bigas i Riells, que se situa en aquesta mitja taula, desena posició, 19 punts, 5 victòries, 4 empats i 10 derrotes. Tanquen en zona d'ascens l'Igualada femení amb 12 punts i el Lleidanet al Picat, el proper rival de les bigatanes, amb aquests 10 punts, 3 victòries, 1 empat i 15 derrotes a la Lliga. Deixem l'hoquei patins, obrim el bloc d'handbol i parlem del CAC7 Balomano Granollers, que aquest cap de setmana, aquest dissabte, jugava a casa amb un dels millors equips de la Lliga, el Costa del Sol Màlaga. Les granollerines van dominar i es van quedar a les portes de sumar els 2 punts davant de les malaguenyes. Empat de molt de mèrit del CAC7 Balomano Granollers davant un dels millors equips d'aquesta temporada a la Lliga, un Costa del Sol Màlaga que durant 55 minuts ha estat en mans de les granollerines, que han dominat en joc i marcador, arribant a agafar una màxima avantatge de 6 gols en diverses fases del partit. Un rendiment excel·lent de les de Robert Cuesta, que s'ha quedat sense premi just en els instants finals del partit. Precisament després d'una màxima avantatge ha arribat el millor moment del Màlaga i el pitjor del CAC7 Balomano Granollers. Un parcial final de 2-8 ha estat decisiu perquè les de Suso Gallardo capgiressin el marcador i es plantessin a l'últim minut amb empat a 24. Molt bé, l'equip ha fet un autèntic partidàs per competir contra equips que estan a dalt, sens dubte, de jugar el nostre millor handbol. Al final és cert que ens han remuntat i crec que hi ha errades que es poden evitar, però hi ha altres que han sigut forçades per elles. No? Estic molt, molt satisfet del treball de l'equip durant els 60 minuts. Seria molt injust no gaudir del punt que hem guanyat, sens dubte. Bueno, yo he visto que el partido hemos jugado de la mejor manera, hemos dado todo delante de un equipo, un rival muy potente. Y creo que lo hemos hecho lo mejor que podíamos, aunque al final se nos ha ido un poco, creo que hemos luchado. Amb l'equip bloquejat en atac, però el CAC7 Balomano Granollers ha estat capaç d'aconseguir un gol que hagués suposat la victòria en una acció on els àrbitres consideren falta en atac de Lea Kofler. Una decisió més que polèmica que ha acabat per sentenciar a les granollerines. Els àrbitres no han estat decisius en el resultat perquè les de Cuesta han arribat al final sense gasolina, però sí que han influït en una decisió que ho podria haver canviat tot i que ha deixat mal gust de boca entre l'equip. El punt, però, s'ha de valorar en la seva justa mesura. Doncs què ha passat? Que això és handbol, que el partit dura 60 minuts i que estem jugant contra les segones de la Lliga. Això és el que ha passat. Tenen jugadores molt bones i estava clar que a la primera part les coses ens han sortit molt bé i a la segona no és que no ens hagin sortit bé, és que hi ha hagut moments que no ens han deixat elles que surtin. Martina Capdevila, Maria Graziel i Brasil i Ona Beguer, totes amb 5 gols, van ser les màximes golejadores del partit, mentre que Doiro, Arderius, Sole López i Rocío Campigli ho van ser pel Costa del Sol Màlaga.
Menció a part es mereix la portera madrilenya del CAC 7 Balomano Granollers, Nicole Wiggins, que va tornar a fer una exhibició sota pals. Llàstima que no va ser suficient per emportar-se els dos punts. Tot i això, bon punt davant d'un dels millors equips d'aquesta Lliga Guerreres Iberdrola, un punt que permet a les granollerines pujar un esglaó, pujar una miqueta en el seu objectiu d'evitar el play-out, d'evitar el play-off de descens i arribar a aquesta vuitena posició que en aquests moments ocupa el Mecalia Atlético Guardés. Una lliga que lidera el Superama a Vera Vera amb 29 punts, seguit del Costa del Sol Màlaga amb 22 i el Rocasa Gran Canària amb 20, com dèiem, en aquesta vuitena posició que marca el límit del play-off pel títol, per tant, el límit per salvar la categoria. S'hi troba el Mecalia Atlético Guardés amb 15 punts, a 4 puntets el CAC 7 Balomano Granollers amb aquests 11 punts, 3 victòries, 5 empats i 8 derrotes. I tancant la classificació, el Zubileta Evolution Zuazo Baracaldo amb 8 punts i el Grafometal La Rioja amb només 5 puntets. Això pel que fa a la Lliga Guerreres Iberdrola. Pel que fa a la Lliga Plenitud Asobal, el Fraikin Balomano Granollers afrontava un difícil compromís a la pista de l'Helvetia Naitasuna. Els d'Antonio Rama només van poder tornar amb un puntet. 34-34 el resultat final d'aquest partit, un partit on els granollerins van jugar un bon nivell, amb una primera meitat de màxima igualtat, on cap dels dos va ser capaç de trencar el partit i d'agafar una renda superior als 1-2 gols. Tot i així, el Fraikin Balomano Granollers va ser capaç d'obrir aquesta petita escletxa just d'arribar al descans amb el 14-17. A la segona meitat, fins i tot, van agafar un avantatge de més 4, però arribats al tram decisiu, el Naitasuna va ser superior i va acabar empatant el partit a 34. A destacar els 7 gols de Francisco Javier Castro per l'Helvetia Naitasuna, els 6 d'Esteban Salinas i de David Roca per el Fraikin Balomano Granollers. Un empat que, vaja, no canvia molt les coses a la classificació, ara ho veurem, però sí que estreny una miqueta la taula, almenys pel que fa als perseguidors dels granollerins, el Revi Balomano Cuenca, que ja es troba només 4 punts del Fraikin Balomano Granollers, que en suma 29 i que continua en aquesta segona posició com el millor dels mortals, com el millor dels terrenals d'aquesta Lliga Plenitud Asobal, on el Barça és líder encara invicta, amb 19 partits jugats, 19 partits guanyats. Poca cosa més es pot dir. Per sota, en posicions de descens, Quivitas Balomano Guadalajara amb aquests 10 punts i Club Cisne amb 9 punts, tot i que el Club Cisne ha anat millorant i aquest cap de setmana ha estat capaç d'imposar-se, de desfer-se de la banca Ademar de Llau. Deixem la Lliga Plenitud Asobal, baixem unes categories, anem a la primera estatal, en el seu grup D. Allí hi juguen Mubac Balomano La Roca i CAC 7 Balomano Granollers. Bé, els de Sergio Pozo van guanyar, però van haver de suar de valent per imposar-se al Sant Esteve de Palautordera. El CAC 7 Balomano Granollers B ha patit i molt per poder sumar la 16a victòria consecutiva. La visita del Sant Esteve de Palautordera no ha estat gens plàcida pels de Sergio Pozo, que han aconseguit emportar-se el partit per un ajustadíssim 26-25 en els minuts finals. El bon inici dels granollerins 5-1, els primers 5, no ha estat suficient per mantenir l'avantatge. La defensa oberta dels del Baix Montseny ha agafat per sorpresa l'equip, que li ha costat reaccionar. El Sant Esteve ha aprofitat les pèrdues de pilota per aconseguir capgirar el marcador fins a l'empat a 14 al descans. Sabíem que ells vindrien aquí a plantejar-nos alguna cosa diferent i així ho han fet, no? Amb la defensa oberta, que al principi ens ha anat molt bé a nosaltres perquè hem sabut resoldre-la, però ells mica en mica han anat pujant la intensitat i la veritat és que a nosaltres ens ha costat molt atacar. Nosaltres som un equip de mitjana de 35 gols i avui ens hem quedat a 26, no? Però bueno, això mostra el bon fer de Sant Esteve, sobretot a nivell defensiu. L'equip ha sortit més ordenat a la segona part, amb més idees i una major efectivitat. Biel Valera, amb 8 gols, ha estat el màxim golejador d'uns granollerins que no s'han deixat doblegar en el marcador, movent-se amb avantatges de 3 gols. El Sant Esteve, però, no ha afluixat i els últims 5 ha aprofitat les errades dels locals per gairebé aconseguir l'empat. L'ha tingut amb aquesta falta directa que finalment no ha arribat a la porteria. Al final, un ajustadíssim 26-25 ha deixat els 2 punts al Palau. Hem estat per davant tota la segona part, però sí que és veritat que al final ha sigut una mica d'infart, no? Hem perdut pilotes que nosaltres normalment no perdem,
i això ens ha condemnat una miqueta, tot i que bueno, molt content pel resultat. Totes les victòries són importants, siguin contra el segon, contra el tercer o contra l'últim. Són victòries que van molt bé per tenir un marge, sobretot ara que estem molt bé a la Lliga i sobretot la setmana que ve toca contra Sant Cugat i podem tenir un marge d'error en el cas que perdem. Un Sant Cugat que amb la derrota d'aquesta jornada ha caigut a la quarta posició. Els granollerins lideren la primera divisió estatal masculina a 8 punts del segon, el MUBAC Balonmano La Roca. Així doncs, jornada rodona pels nostres, ple de victòries pels dos equips vallesans en aquesta primera estatal en el seu grup D. Victòria, com dèiem, del CAC 7 Balonmano Granollers B, 26-25 amb el Sant Esteve Palautordera, i victòria a domicili del MUBAC Balonmano La Roca, 26-32 a la pista del Club Handbol Poblenou, del CUE d'aquesta primera estatal. Aquí tenim aquesta classificació on el CAC 7 Balonmano Granollers B lidera amb 39 punts, 8 punts per darrere. S'hi troba el MUBAC Balonmano La Roca amb aquests 31 punts, 15 victòries, un empat i 5 derrotes. I tancant el podi, l'Handbol Sant Joan d'Espí amb els mateixos punts que el Rocalós, amb 31 punts. Tancant la classificació, el Japo Joventut Handbol Mataró amb aquests 8 punts, els mateixos que el CUE, que com us deia, és el Club Handbol Poble Nou. Deixem l'handbol, obrim el bloc de futbol a la primera catalana. Anem a veure el resultat del partit que va jugar aquest cap de setmana l'Esports Club Granollers a casa davant del Lloret. L'Esport Club Granollers s'ha deixat 2 punts en empatar aquest cap de setmana contra el Lloret a casa. L'1-1 final deixa els granollerins 5 punts enrere respecte al líder, l'Escala, que sí que va guanyar el Vic per 3-2. Bé, home, malament, però això és llarg i evidentment el Lloret era un dels equips exigents i que de fet a l'anada ja vam perdre, és a dir que en relació a aquest partit estem millor que la primera volta. L'empat final no reflecteix les sensacions de la primera meitat, que va ser de domini granollerí. El primer gol va arribar per part dels de Vilajoana, una diana de Xavi Lao que va superar a Toscà per fer l'1-0. Alba va tenir el 2-0 prop del descans amb un xut llunyà que es va estavellar al travesser. Bueno, sabíem que era un partit molt complicat. Crec que els primers minuts i la primera part, sobretot, hem estat una mica millor que ells. Hem aconseguit ficar el gol. Després ja sí que els 10 últims minuts, 5, 15, ja han començat a apretar i la segona part jo crec que ha sigut seva i hem sabut controlar les emocions i patir una mica i el gol doncs, ens ha fet mal. Si la primera meitat va ser granollerina, la segona va ser del Lloret. L'ex del Banyoles, Pep Roca, va entrar al minut 52 i ell va ser l'autor de l'empat. Un xut des de la frontal de l'àrea després d'una bona passada d'Expósito. Bé, sí, bueno, no se li ha de treure mèrits al Pep perquè és un gran golejador, però vaja, jo amb 53 en aquella bola, si em flota en mitja hora, també crec que l'hagués encertat i l'hagués clavat. Els últims minuts els protagonistes van ser els dos porters. Dani Pérez pels granollerins i Toscà per part del Lloret van evitar un canvi de resultat als darrers minuts. Ens encantaria veure el David Vilajoana rematant aquella pilota amb 53 anys i amb els que calguin, perquè almenys de caràcter no li falta. Anem a veure els resultats d'aquesta nova jornada, com dèiem, amb aquest empat de l'Esport Club Granollers amb un dels rivals directes en aquesta part alta de la taula, amb el Club de Futbol Lloret, i derrota, malauradament, derrota del Caldes de Montbui a casa amb el Parets per 1-3. Una victòria que li permet al Parets pujar unes posicions, sortir d'aquesta zona compromesa de la taula, una zona compromesa a la taula on el Caldes de Montbui s'hi ha llançat de ple. Ara ho veurem amb el líder, l'Escala, que continua una jornada més amb aquests 39 punts, amb aquests 5 punts més que l'Esport Club Granollers, que li està intentant donar caça. 34 punts per als granollerins, 33 per la Unió Esportiva Figueres, que segueix de prop a l'equip de David Vilajoana. Quarta posició pel Lloret amb 31 punts, seguit del Vic Unió Esportiva amb 28, els mateixos que l'Escola Futbol Mataró. Per darrere, com dèiem, el Club de Futbol Caldes, que entra de ple en la lluita per la permanència, per evitar el descens, en aquesta 14a posició, avui amb 18 punts, per tant, en 3 punts menys que el primer equip en descens, el Club de Futbol Torelló, que en té 15, tanca la classificació una jornada més la Unió Esportiva Mollet amb aquests 14 punts, 3 victòries, 5 empats i 10 derrotes. I nosaltres avui acabarem els esports parlant de taekwondo i del Club Taekwondo Granollers, que aquest dissabte va organitzar una nova edició del seu torneig Open Interclubs. El Club Taekwondo de Granollers ha tornat a organitzar el torneig Open Interclubs, que s'ha celebrat dissabte al seu local de la Porxada.
A la cita hi han participat clubs de la comarca, com l'Escola Quiapi de Caldes de Montbui, i també d'arreu del territori, com les escoles Randori i Admiro de Vic. Des dels més petits, de 4 i 5 anys, fins als més grans, de més de 17, han pogut mostrar les seves habilitats en aquest esport. Per alguns ha estat el primer cop que han competit, però d'altres ja tenen més experiència en el torneig. Jo vaig competir l'anterior, fa 2 competicions i vaig guanyar. Enguany ha estat la segona edició del torneig després de la pandèmia. Aproximadament 214 participants han format part de la competició, un nombre que suposa un increment respecte a darreres edicions. I nosaltres estem molt contents, estem molt encoratjats perquè veiem que la mainada sobretot els encanta i fins i tot els grans també volen participar, o sigui que estem contentíssims. I és que el taekwondo és un esport que cada cop enganxa a més persones, ja que no només és un art marcial, sinó que també aporta valors a qui el practica. A mi m'agrada molt, sobretot el meu mestre, perquè m'ha ensenyat a tindre molt respecte a la gent i també que és molt divertit. Sí, el taekwondo el que et dona és molt equilibri. Et dona equilibri mental, físic, sobretot autocontrol i molta seguretat. Però hi ha molts nens, o inclús gent adulta, que els hi falta molta seguretat, els hi falta força, els hi falta autoconvenciment de fer les coses. I el taekwondo ens ajuda, el seu art marcial ens ajuda a totes aquestes coses. A agafar valors també de companyerisme, d'aprendre a perdre, a moltes coses. O sigui, ajuda molt. La jornada ha durat un total de 7 hores i ha finalitzat amb l'entrega de trofeus i medalles. Hem arribat al final de l'Info Vallès d'avui. Recordeu que tornem demà, com sempre, puntuals a la cita amb la informació a partir de les 8 del vespre. Això, però, serà demà. Fins demà.